Bueno, en dades encara no te puc concretar perquè segurament la major part de la participació serà ara i tot just hem arribat i ara començarà la concentració que estan arribant per tots els mitjans, moltes entitats socials que s'han adherit i suposo que aniran arribant. Ara mateix no puc dir les dades exactes perquè no seria gaire exacte. Bueno, des de bon dematí hem tallat els accessos a la ciutat, cremant pneumàtics a les entrades. Llavors hem ralentit la circulació dintre de la ciutat, tot ben coordinat entre les entitats participants i els sindicats. I llavors hem fet una xorissada a la plaça Major a 10:15 i ara a les 12, dos quarts d'una sortirà d'aquí la manifestació cap a l'Ajuntament d'Olot. Les grans indústries no han seguit tant com les altres, no han seguit tant. Ha estat, de fet, ha estat ja com a definida aquesta vaga més social i la participació és d'àmbit laboral, però també s'hi ha afegit molt d'àmbit social en aquesta vaga. Tarda ens concentrem a 3:45 i en caravana de vehicles sortirem direcció Girona, passant per les diferents poblacions i bueno, engrescant a la gent que s'animi a la vaga de les 6 de la tarda de Girona. El paper, el paper.